tens, ni tens manera de poder-ho. Llavors és quan comences a tocar una porta, tocar una altra porta fins que aconsegueixes. Un altre tema que també hem de tenir present és quan l'exposició dels treballs elaborats al llarg de l'any, si no agafem una sèrie de temes, que són els temes que llavors es desenvolupen. Sempre intentem que el tema no arribi perquè es creï una mica d'expectativa. Que aquesta vegada s'han posat molt de moda, molt actuals, està molt actual el tema d'utilitzar el vano, el ventall amb punta de coixí. I llavors vam pensar, n'hi ha molts, seria molt maco poder tenir un bon recull. A més, un altre dels temes, hem estat aprofitant els congressos que fem d'OITFA, els diferents congressos, que hagués una petita mostra de la punta d'Idrija d'Eslovènia, que va ser el congrés de fa 2 anys. I llavors hem fet una petita mostra de la cinta ampla, que no és tan coneguda, i una més àmplia, més gran, de la cinta estreta, que sí que ja la tenim més coneguda i la tècnica ja la comencem a assolir. També vam escollir, perquè clar, la sala és gran, no podem només posar això, el tema al mig, ja veureu, tota una sèrie de reculls de coixins. Diferents colors, mides, tècniques, trobareu de tot. I finalment també hem recollit els treballs que s'han presentat en diferents concursos i mostres, i al llarg d'aquests 5 anys estem a la primavera, que per fi ja ha arribat la primavera, ja tenim el sol, doncs un racó molt primaveral. Trobareu flors, trobareu papallones. Espero que us agradi, esperem que us agradi i, com no acabar, a donar les gràcies, sempre hem de ser agraïts. Agraïts, en aquest cas, a Ceràmiques Material, després també a l'empresa Sadresa, que és una empresa que tenim ubicada, que treballa per la Generalitat i que la tenim ubicada aquí a Piera, i han sigut molt generosos i ens han cedit el material que veureu. I, com no, a l'Ajuntament de Piera. A l'Ajuntament de Piera, que podem novament comptar amb la cessió d'aquesta sala. Ja són, aquí, si no em corregeixes, aquí ja són 5 anys que portem, vam començar el 2001 a fer la primera exposició, i per tant aquesta és la 5a exposició. Va haver una biblioteca i abans de la biblioteca, que jo recordi, va ser la primera exposició que jo vaig veure a Piera de puntes de coixí, per això estic on estic, que la va fer amb els treballs de la Rosa a la capella de Sant Maure. Però ja parlo de... La capella ja no existeix i parlo de l'any 96. Llavors, clar, és tot el recorregut que tenim aquí a Piera d'Exposicions. Desitjar-vos que us agradi, si pot venir el senyor alcalde, que el tenim allà, escoltat, perquè li tenim tota la literatura, no es pot inscriure, no es pot gravar a les varilles. Aquesta part del col·lectiu de puntaires de Piera, en agraïment pel suport donat al llarg d'aquests anys per mantenir viva l'artesania de les puntes de coixí. Moltes gràcies.